Hola i benvinguts a un nou debat obert. Aquest d'avui serà l'últim programa de la temporada. Un curs polític que ha estat llarg i força intens. La crisi econòmica, el debat sobiranista o el relleu al capdavant de l'alcaldia de Terrassa han estat alguns dels punts més importants. I de tots ells hem parlat en aquesta taula. Una taula on avui ens acompanya el senyor Alfredo Vega, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Senyor Vega, benvingut. Molt bona tarda. El senyor Josep Rull, de Convergència i Unió. Senyor Rull, benvingut un cop més. Moltíssimes gràcies. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular de Catalunya Terrassa. Senyor Turmo, benvingut. Hola, què tal? I per últim, el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Senyor Pérez, molt benvingut. Gràcies. Com dèiem, som a punt d'acabar aquest curs polític i ens agradaria saber quina és la valoració que avui farien els nostres convidats. Senyor Vega, a nivell municipal, què en destacaria vostè o la seva formació del curs polític que tot just deixem enrere? Bé, jo crec que vostè mateix assenyalava alguns punts que, sense dubte, han estat de gran transcendència per a la ciutat, com ha estat també el relleu de l'alcaldia. Però jo diria que segurament un punt molt important i que ha estat molt present en la feina i en la tasca municipal diària ha sigut aquesta presència de la crisi, doncs, que ha impactat i continua impactant d'una manera molt directa. Jo diria que tot el tema de polítiques socials, de sensibilitat en aquesta situació, és l'element que, sense dubte, per mi més determinant de tots els aspectes que evidentment han hagut de molta importància. També hi ha hagut el debat nacional de relacions d'Espanya i Catalunya, que també ha ocupat moltes portades dels diaris, però jo diria que per l'impacte que té sobre la ciutadania tot el tema de la crisi ha estat un tema importantíssim. I per la nostra tasca municipal, evidentment, intentar abordar i intentar solucionar aquests temes. Gràcies, senyor Vega. Senyor Rull, consideraria també que la crisi econòmica o l'economia marcaria tot el que ha estat l'agenda política de... A Terrassa segur que no. La crisi evidentment afecta tot i és una circumstància terrible, amb uns nivells d'atur com mai no els havíem vist i amb una pobresa que ja arriba a sectors de l'antiga classe mitjana. És a dir, hem tingut un problema al conjunt del país i d'una manera molt especial a la nostra comarca, al Vallès i a Terrassa, de destrucció d'una capa àmplia d'una classe mitjana que havia permès que a finals dels 90, principis del 2000, diguem-ne, tot funcionés relativament bé. Cau en picat i això es percep molt amb el dia a dia. Ara nosaltres hem de fer plans d'acció contra la pobresa que no ens ho haguéssim imaginat temps enrere. Terrassa tanmateix i Catalunya sempre ha tingut un problema de pobresa estructural. Fins i tot quan creixíem 3 i 4 punts, teníem com a país una pobresa que ens arribava al 17-18%. Per tant, hem tingut un problema de fons que ara s'ha agreujat i això ho condiciona tota l'actuació, tant a nivell d'Ajuntament com a nivell de Generalitat. A nivell local, aquest any ha sigut, o aquest curs ha sigut rellevant perquè hi ha hagut un canvi a l'alcaldia. I en aquests moments Terrassa té un rècord que dels alcaldes en l'època democràtica n'hi ha més que han estat escollits als despatxos que no pas directament a les urnes. Per tant, ara tornem un altre cop amb el mateix plantejament. Hem tingut un canvi d'alcaldia que ha convingut més al PSC que no pas als interessos de la ciutat. Nosaltres en el seu moment ja ho vam criticar d'una manera molt, molt severa el fet que diguem-ne, qui escull l'alcaldia de Terrassa, l'alcalde de Terrassa, s'escull a l'assemblea d'un partit i no directament en el ple. I a més, tot el procés, no s'ha explicat. En el cas de Sant Cugat és el conseller Lluís Recoder que se'n va a fer de conseller, perquè el càrrec era incompatible amb el de l'alcaldia de Sant Cugat. A Terrassa és diferent. A Terrassa tot s'ha suscitat a dins mateix del PSC. Si vostè reclamava cada ple al senyor Navarro que marxés... No, jo no reclamava en absolut que marxés. No reclamava en absolut que marxés. En tot cas, el problema que hem tingut arran d'aquest relleu, diguem-ne, té una doble índole. Per una banda, que comencem de zero a un any i mig de l'inici del mandat. O sigui, el canvi d'alcaldia vol dir tornar-ho a replantejar un altre cop tot. I en uns moments de severa crisi, en uns moments que la ciutat requereix que es prenguin decisions d'una manera molt ràpida, molt immediata, tornar a començar de nou
és complicat. I segon, quina és la percepció que nosaltres tenim? Doncs que en aquests moments l'acció del govern està més pensada en fer campanya electoral al senyor Jordi Ballart que no pas en pensar en el dia a dia de la ciutat. Tanmateix, des de l'oposició estem insistint, estem continuant amb veure si podem arribar a acords importants en temes estratègics de ciutat. Hi ha una part positiva, hi ha una notícia bona, que és que hem creat aquesta Àgora Terrassa, aquest pacte de ciutat, que en aquests moments va ben orientat. Hem posat les bases, no per el dia a dia, que aquí ens costa molt arribar a acords amb l'equip de govern, sinó per tenir una visió més estratègica de ciutat. I això és una bona ciutat, una bona notícia. Quan hem estat capaços al llarg de la història de Terrassa de seure'ns per pactar temes rellevants, això ha tingut uns beneficis evidents pel conjunt de la ciutadania. Gràcies, senyor Rull. Senyor Turmos, al seu torn. Sí, jo enllaçaria amb la part final de la intervenció del senyor Rull, de destacar aquest procés de l'Àgora de Terrassa i del Pacte de Ciutat que des del nostre grup municipal veníem reclamant des del principi del mandat municipal, i així em situo, perquè ara portem pràcticament, doncs, estem a meitat de mandat municipal i és també un bon moment per fer valoracions. Malauradament, la principal problemàtica d'aquests dos anys ha estat, doncs, totes les greus conseqüències i efectes derivats de la crisi econòmica i com han afectat a milers i milers de ciutadans i ciutadanes de Terrassa en situacions, doncs, des d'un punt de vista tant social, familiar, doncs, molt, molt dures i molt, molt dramàtiques. Front a aquesta situació, aquesta principal problemàtica, destacaria en positiu que des de tots els grups municipals, i ara faré la matització, s'han compartit quines han de ser les prioritats en aquests moments i en aquest mandat, les polítiques de promoció de l'activitat econòmica, per una banda, per generar ocupació, que és la millor política social que es pot dur a terme. Feia referència també el senyor Rull, uns nivells d'atur a Terrassa que mai s'havien tingut, i les polítiques socials per atendre les, malauradament, noves necessitats socials que s'estan produint en molts àmbits i en moltes situacions. S'han compartit prioritats, on estaria una de les nostres valoracions negatives d'aquest mandat, que no s'han dut a terme o no s'han aplicat les polítiques necessàries en l'àmbit de promoció d'activitat econòmica. Nosaltres sí que venim destacant que a nivell de serveis socials podem compartir en part, doncs, les polítiques que s'han dut a terme, tot i que seguim pensant que es poden millorar i reforçar, sobretot, doncs, perquè hi ha capacitat i encara hi ha recorregut d'estalvi de despesa i orientar llavors recursos a polítiques socials, i ara m'allargaria molt si entrés en tot l'entramat societari municipal del que es disposi, tota l'estructura política, que per aquí, doncs, es podria, evidentment, doncs, reduir molta despesa, però com deia, en l'àmbit de les polítiques de promoció d'activitat econòmica, l'actitud de l'equip de govern, d'una banda, ha estat absolutament hermètica front a qualsevol proposta que es plantegés des de l'oposició, i malauradament també, i especialment en el que seria l'any passat, s'ha vist molt perjudicada per un procés que no és d'àmbit municipal i que tant de bo no s'hagués endegat perquè ha paralitzat al país, i per tant també, doncs, amb les afectacions que ha tingut a Terrassa. Pensem que a nivell de Generalitat encara no hi ha un pressupost per aquest 2013, que va estar, doncs, la irresponsable convocatòria d'unes eleccions anticipades al Parlament de Catalunya per part del senyor Mas, i que responia pura i exclusivament a interessos partidistes, que després, a més, els números no els hi van sortir, i qui hauria d'haver dimitit no ha dimitit, ja que feu una valoració de la situació. I aquest procés, aquesta convocatòria irresponsable des del nostre punt de vista d'unes eleccions anticipades a Catalunya, quan la prioritat era lluitar contra la crisi, per altres la prioritat és l'estelada, el que va provocar en definitiva és que Terrassa perdés un alcalde. I aquesta és la nostra valoració. Terrassa va perdre un alcalde motivat per aquestes circumstàncies, aquest context polític. Tot el procés de relleu a l'alcaldia de la ciutat de Terrassa, i no reiteraré o repetiré el que ja ha comentat el senyor Rull, que puc compartir en part la seva valoració sobre aquest procés de relleu, no ha estat positiu per la ciutat. La ciutat, malauradament, s'ha vist paralitzada políticament en el seu moment pel procés de relleu i ara, a posteriori, pel procés de donar a conèixer, doncs, la nova figura que ocupa l'alcaldia de Terrassa. I aquí el que calen són polítiques concretes per resoldre problemàtiques. Això és el que venim reclamant des de fa dos anys, i en aquest cas ara ens trobem, doncs, en aquesta nova fase de promoció política del senyor alcalde, quan el que es tracta és d'aplicar polítiques i resoldre les problemàtiques de la ciutat. Gràcies, senyor Turmo. Senyor Pérez, té la paraula. Sí, jo escoltava els meus companys, no? I en tot cas vostè situava el balanç del curs polític, el setembre, juny de l'any passat,
juny de juliol d'aquest any, no? Estem sí, parlant. Sí. En un any, déu-n'hi-do, si han passat coses, eh? O sigui, unes eleccions de país al mig, amb uns resultats, abans feia referència al senyor Turmo, però en un any la situació és de molta més incertesa de cara a les famílies, de molt més atur, de molt més patiment, de molta més complexitat, i si obrim el període encara segurament s'incrementaria això, no? És veritat que en aquest any doncs, ha estat des d'una clau municipal molt marcat pel relleu i per el nou cartipàs que representa el relleu de l'anterior alcalde per l'actual alcalde, no? I un relleu doncs, que jo no entraré si amb despatxos o no despatxos, millor o pitjor, però com s'han produït d'altres, eh? Abans li posaven l'exemple de Sant Cugat, jo li podia dir Figueres, o li podia dir d'altres, eh? Que fan una opció, conseller, que fan, no, que fan una opció, eh? O Cornellà, Hospitalet, sí, ho dic perquè Santa Coloma, goita, si li estic posant... A Sant Cugat, no, si l'alcaldessa era la número 2 de la llista. Exemples per raons diverses. Per raons, la número 2 de la llista. Per raons diverses. No, això és un element per rellevant. Per raons diverses. Sabadell... Número 2 de la llista. Goita, si li puc posar exemples que s'han produït en els últims mesos de relleus d'alcaldia. Per tant, miri, jo no... Ara, el que no comparteixo és que el relleu de l'alcaldia, la renovació del cartipàs, hagi comportat un tornar a començar, un tornar a replantejar-s'ho tot, perquè no és cert. Perquè no és cert. No, perdoni. El govern d'una ciutat no és una persona, per molt alcalde o alcaldessa que sigui. No és una persona. Per moltes competències que tingui i després les acabi delegant. El govern d'una ciutat són formacions polítiques, en el cas de Terrassa de dues formacions polítiques, de tot un seguit de regidors i de regidores, i d'un acord, d'un pacte de govern, d'uns compromisos, d'unes estratègies i d'un pressupost. Eh? I un de pressupost que marca d'alguna manera les prioritats. I miri per on, les prioritats que ha marcat el pressupost encara vigent, 2013, n'hi han d'altres administracions que van amb un pressupost prorrogat, eh? O sigui que arrosseguen encara el pressupost de l'any o del curs polític anterior o de la legislatura anterior, eh? I han canviat també de legislatura. I un pressupost que ha situat en aquest curs polític unes prioritats i que algunes d'aquestes han anat a cobrir mancances d'altres administracions. Mancances de deixar o de reduir l'aportació econòmica per mantenir programes, siguin de serveis socials, siguin a nivell educatiu, siguin a nivell d'immigració, i per tant aquest ha sigut el pressupost, un pressupost que s'ha situat molt i que ha enfortit molt les polítiques socials, polítiques de promoció econòmica, entenent sempre que ni la solució de l'atur ni la reducció de la crisi, etcètera, etcètera, doncs passa única i exclusivament per una de les administracions més febles, que és l'administració local, aquí i en un altre municipi del conjunt del país. Però per mi també hi ha un altre aspecte que voldria introduir en el debat, és el que ha representat aquest curs polític en tant en quant amenaces. En tant en quant amenaces, i ara el senyor Turmo dirà, escolti, són esborrany, davant projectes de llei, però són amenaces que d'alguna manera el que representaria el paper d'un municipi en quant a tot un seguit de polítiques que ha anat desenvolupant, de polítiques socials, de polítiques d'habitatge, de polítiques educatives, com és la llei de la modificació de la llei de bases de règim local i aquest paper recentralitzador que cada vegada més doncs, el govern de l'Estat, el Partit Popular, recentralitzador i per tant amb una línia de privatització de serveis des d'aquesta lògica que vostès estan plantejant de dir, escolti, aquí hem de reduir el dèficit i per tant hem de tenir menys despesa i això que ho faci el sector privat i abandonant el sector públic. Per tant, aquest és un element d'amenaça que situa amb una gran preocupació això doncs, quan acabi aprovat, en quin paper quedarà el món local, no? O miri, la llei verd en quant a educació i això com pot afectar. Sí, aquestes amenaces que s'han situat molt cap al final d'aquest curs polític, però bueno, des de gener que ja comencem a parlar, o el tema de la llei de la dependència, eh? O sigui, són aspectes que podran legislar, que podran marcar, que estableixen d'altres administracions, però que després tenen una conseqüència molt, molt directa amb els nostres ciutadans i ciutadanes.
Senyor Pérez, moltíssimes gràcies. Com és habitual i com acostuma a passar, la primera intenció era fer una primera ronda per fer una valoració de la taula, però entenc que les diferents intervencions també ens porten al debat i, per tant, si els hi sembla, fem una segona intervenció per contestar possibles rèpliques i entraríem ja en el que és el contingut del ple municipal del mes de juny. Senyor Vega, seva és la paraula. Sí, jo, en relació a alguns apunts que s'han fet aquí, jo penso que el relleu de l'alcaldia, vull dir, tot és opinable, però penso que ha sigut un relleu, a més, fet des de la unitat, fet des de la transparència, i jo penso que de cap manera algunes de les afirmacions que s'han dit aquí no responen per res a la realitat, ni crec que la ciutat ha tingut aquesta percepció. I jo entraria també en el que deia el senyor Manel Pérez, vull dir, jo penso que les prioritats de l'equip de govern no és només que les hem expressat, sinó que nosaltres, a més ho posem en un programa, en un pla de mandat, que a més aquesta vegada hem passat pel ple, per compartir-lo a més i com una relació d'un compromís amb la ciutadania. Per tant, les prioritats d'aquest pla de mandat estan expressades i a més jo crec que són evidents i en cada vegada que fem un pressupost com queden aquí. Jo apuntaria algunes de les coses també, per exemple, es deien que sí, la promoció econòmica. Jo crec que, sobretot, la promoció econòmica, el que no podem fer és responsabilitzar d'una manera exclusiva, senyor Turmo, a l'administració local, que és la que té menys capacitat en aquest sentit. Jo penso que l'Ajuntament de Terrassa ha fet molts passos en aquesta direcció, però realment les polítiques que altres vegades i que altres hem tingut per part tant des de l'administració autonòmica com des de l'administració central han sofert, doncs, moltíssim unes retallades extraordinàries i han limitat d'una manera espectacular la capacitat d'acció. En polítiques socials, el senyor Pérez també, que ha estat una prioritat i que va ser un dels compromisos que establíem a l'equip de govern en el pla de mandat. Doncs nosaltres, i aquests dies ho hem vist, per exemple, a més de complementar i tenir unes polítiques de suport per garantir la igualtat d'oportunitats i les necessitats bàsiques a nivell educatiu, que ho hem fet durant el curs i ara després del curs, com s'han fet també i estan en procés tot el tema de polítiques d'habitatge que hem posat en marxa. Per tant, jo penso que l'administració local ha fet un esforç important en realitats. I una de les coses que també s'ha comentat i que jo penso que és molt important, el senyor Rull, que demana a vegades, home, estem dins d'una situació per a les administracions locals d'una incertesa total que ens limita. En aquests moments encara no sabem de tot un seguit de més de 5 milions de per exemple, que tenim d'activitats i de serveis copartíceps en la Generalitat, encara no sabem ni el que ens correspondrà per a aquests serveis de la Generalitat. Pensem que l'administració local està fent un esforç molt important i suplint d'una manera també important les mancances que les altres administracions estan evidenciant i que a vegades traslladen d'una manera directa. Per tant, jo diria que dins de les dificultats, la responsabilitat i l'acció a nivell municipal, home, no es pot criticar d'aquesta manera i en aquesta lleugeresa que vostès han fet. Lleugeresa cap. Senyor Rull. No, doncs, nosaltres insistim en el tema del relleu, no és menor, no és menor. És a dir, vostès han citat el cas de Sant Cugat, el cas de Figueres. En el cas de Sant Cugat i en el cas de Figueres, qui agafa l'alcaldia és el número 2 de la llista. En el cas de Terrassa no és exactament així. O sigui, qui decideix... La política és personalisme no, o es projecta? Qui decideix tot aquest procés, legítimament, però escolti, jo lliurement puc arribar a la conclusió que aquest no és un bon mecanisme de funcionar, un bon mecanisme de treballar. Si això hagués quedat aquí, doncs alabat sia Déu. El problema és que en aquests moments el gran absent de l'actuació de l'equip de govern és la política. Perquè bàsicament el que hi ha és, i això ho hem comentat, i aquí coincidim l'oposició, que hi ha una actuació que prioritza la campanya de difusió de la figura de l'alcalde. I en aquests moments el centre de la política terrassenca no ha de ser si donem a conèixer més o menys l'alcalde, sinó que el centre de l'actuació política han de ser els ciutadans, han de ser les persones, ha de ser la gent, han de ser les entitats, han de ser les empreses. No veure quina ocurrència podem trobar per tal de promoure
de promocionar l'alcalde. Aquest és el problema de fons, no? És a dir, la foto entranyable i simpàtica més enllà dels continguts. I ara Terrassa, sobretot, el que necessita és això. Una de les primeres actuacions que afronta l'alcalde, el nou alcalde, és requestionar el pla de mandat. Escolti, és vigent? No és vigent? Les prioritats es mantenen? No es mantenen? Més enllà de quatre llocs comuns i una tirallonga de bons desitjos del discurs d'investidura, que va ser molt llarg, no hem sabut trobar una línia clara i diàfana de cap on estem portant la ciutat. I aquest és l'element bàsic. Hem tingut diversos debats que han sigut molt intensos. Aquest també és el curs polític en què l'empresa municipal d'habitatge fa fallida. Fa fallida en molts aspectes. I aquí tendim més a política de titular que no pas a gestionar adequadament allò que ens correspon a nosaltres. Hem parlat a fons de política de comerç, de tota la feina molt valuosa que es va fer en l'anterior etapa, en l'anterior mandat, i que va liderar justament la tinença d'alcaldia de Manel Pérez. En aquests moments ha quedat absolutament descartat, ha quedat oblidat. El mateix ha passat amb el pla de ciutadania. Són tot un seguit d'actuacions importants en el dia a dia de la ciutat que s'obliden, perquè aquí fa la sensació que cada vegada que hi ha un relleu es comença des de zero. I ara el que necessitem són compromisos forts, i el que necessitem són lideratges clars. I insisteixo, i acabo amb l'argument amb el qual havia iniciat, la prioritat no ha de ser promoure un alcalde per les properes eleccions, sinó que la prioritat, avui més que mai, ha de ser estar al costat de la gent, servir la gent i sobretot fer projectes de fons per aixecar Terrassa i treure la ciutat i la ciutadania d'aquest pou. Amb totes les dificultats que tenim a nivell nacional, és claríssim, és claríssim. Avui, i acabo amb aquest argument, parlava amb l'alcalde de Molins de Rei i em deia: la Generalitat en aquests moments no ens paga i és un drama. Però a Molins hi ha un pacte entre Convergència i Unió i el PSC i que va molt ben orientat. Diu: hem suplert totalment la manca d'aportacions a la Generalitat de Catalunya, i en aquests moments en cap dels serveis bàsics no hi ha hagut cap increment de cost per part dels ciutadans, perquè hem decidit fer d'altres coses i prioritzar a fons les polítiques socials. Això a Terrassa no s'ha fet. Gràcies, senyor Rull. Senyor Turmo, una última intervenció sobre aquest tema. I també enllaçant amb la part final, i aquí sí que compartiria la visió crítica que està exposant el senyor Rull de la nova situació que ens trobem fruit del procés de relleu a l'alcaldia. Nosaltres en un primer moment ja vam dir que no donaríem 100 dies, indubtablement, perquè estàvem amb un mandat evidentment ja iniciat de fa temps i amb una situació molt complexa i difícil, que és la que resulta de les conseqüències de la crisi econòmica que afecta a la nostra ciutat. Per tant, 100 dies ni un dia. Vull dir, la maquinària municipal hauria de funcionar des d'un primer moment. Evidentment, torno a la consideració que he fet amb la meva primera intervenció, aquesta valoració de que Terrassa va perdre un alcalde, i que reitero, el que jo no puc arribar a entendre, i el senyor Vega tenia una oportunitat excepcional. Les situacions a vegades es produeixen per circumstàncies diverses, no reiteraré quina és la nostra valoració, i a vegades doncs, reconèixer les errades o simplement de que no és la situació idònia, que és la pregunta que li faria al senyor Vega. Per vostè, senyor Vega, la situació òptima és la que s'ha produït en un mandat municipal afectat per una greu crisi econòmica amb un procés de relleu de l'alcaldia com s'ha produït a Terrassa? Aquesta és la situació òptima? No. Doncs comencin per aquí. Reconeguin, no és la situació òptima. Ens hem trobat amb aquesta situació. No és bo per la ciutat i no ha estat bo per les polítiques municipals. Perquè els ciutadans i ciutadanes de Terrassa, a qui van votar com a alcalde, era el candidat del PSC, que era el senyor Pere Navarro. I el senyor Rull ha fet una reflexió al respecte, i el número 2 no era el senyor Ballar. I el número 3 no era el senyor Ballar. I el número 4 no era el senyor Ballar. Per tant, no és aquella persona en què els ciutadans i ciutadanes van dipositar la seva confiança per liderar la ciutat de Terrassa. I en relació al nou alcalde, senyor Ballar, nosaltres també, en el seu primer moment, la valoració que vam fer és molt bones paraules, molt bones intencions, i aquí s'ha quedat. O sigui, des de que és alcalde, seguim, si ens preguntessin com valoreu el mandat des de que és alcalde, senyor Ballar, molt bones paraules, molt bones intencions, perquè no s'està fent política municipal, perquè no s'estan prenent mesures, perquè no s'estan duent a terme actuacions per resoldre les problemàtiques reals de la ciutat. En aquest sentit, no s'ha avançat. Sí que hi ha un pla de mandat, que en aquest sentit, doncs jo, com a complement de la intervenció del senyor Vega, un pla de mandat inconcret, genèric, sense dotació pressupostària, i per tant és una simple fulla de ruta de compromisos molt, molt genèrics que no comprometen i per tant tampoc possibiliten avançar ni afrontar les problemàtiques. I insistim en el que deia abans,
almenys sí que estem d'acord en quines han de ser les prioritats, però segueixo insistint en el que exposava. En l'àmbit de la promoció de polítiques, l'àmbit de promoció de polítiques de l'activitat econòmica, nosaltres entenem que no s'estan duent a terme aquelles actuacions que des de l'àmbit de les competències municipals, senyor Vega, clar que es poden fer, des de bonificacions per facilitar la instal·lació de noves activitats doncs, a través dels tributs municipals, millorar les bonificacions ja existents. Nosaltres hem proposat un pla d'incentius fiscals, nosaltres hem proposat un pla municipal de foment i de suport a l'emprenedoria, i la resposta de l'equip de govern sempre ha estat el vot en contra, sempre ha estat la negativa per resposta. Creu, nosaltres... Un segon, senyor Turbo, si em permet. Vostè creu que la política o la pressió fiscal de l'Ajuntament de Terrassa és una llosa per l'activitat econòmica? Nosaltres pensem que s'han de posar mecanismes per facilitar... Nosaltres pensem que diuen el contrari. Nosaltres pensem que s'ha de facilitar l'instal·lació d'activitats econòmiques i vostès no faciliten. No faci demagògia. No pensin que la finestreta única tan reivindicada per l'oposició, i aquí sí que situa Convergència i Unió i el nostre grup des de fa anys, tot just s'ha inaugurat fa molt poc temps. Per tant, les coses, de reconèixer també en quines situacions no s'ha avançat. I de manera molt breu, respecte a la reforma o de l'administració local, que han fet referència sobretot al senyor Pérez i al senyor Vega, del que es tracta, i això també els hi preguntaria, vostès estan en contra que s'eliminin les duplicitats? Vostès estan en contra de l'equilibri pressupostari? És a dir, que no es gasti més del que s'ingressa? Vostès estan en contra de clarificar competències? Vostès estan en contra de garantir la prestació de serveis? En definitiva, aquesta reforma... El que pretén aquesta reforma és racionalitzar i, per tant, optimitzar recursos i indubtablement, sí, aquells l'han canviat, hi ha una part indubtablement aquells que no estan per les polítiques d'optimització de recursos i d'equilibri pressupostari no poden donar suport a una reforma que el que pretén una evolució importantíssima. Deixa de ser curiós la reacció dels tres davant la valoració sobre la reforma d'administració local. Quan es fa una transferència d'una competència... És el senyor Pérez el que té la paraula ara ja per tancar aquest bloc del debat. Que quan es fa la transferència d'una competència, si és transferència, s'hauria d'eliminar a l'origen d'on surt, no? I aquesta és una de les duplicitats que vostès tant critiquen. Miri, deixi'm repassar breument el que acaba de dir. Pla de mandat sense dotació pressupostària, 143 milions d'euros, el pressupost, no? A l'ordinari. Perdoni, no, és que és el full de ruta, és el pla de mandat. Són les prioritats polítiques, clar. La demagògia elevada... Vostè m'està dient que en el pla de mandat hi ha una assignació pressupostària a cada actuació? Està dient això? Ho portarem aquí, el proper debat. El pla de mandat està marcant... Es va aprovar l'any passat. En base a quatre eixos, està marcant les prioritats que després es complementen pressupostàriament a través del pressupost. O és que el pla de mandat va per aquí i el pressupost va per allà? No, són prioritats que conflueixen i que suporten econòmicament. Vostè deia, situació òptima, referia al senyor Vega... Vostè pensa que la situació òptima és la que estan fent? A veure, la reforma laboral és la situació òptima per evitar combatre l'atur, més atur. L'eliminació de les polítiques actives d'ocupació és la situació òptima? No, li estic dient, l'increment de l'IVA és la situació òptima? No, estic allò situant a sobre de la taula polítiques que el seu govern des de Madrid i que afecta a tothom, des del poblet més petit de Galícia fins a Melilla, i per tant afecten també a les polítiques locals, és la situació òptima. El tema de les pensions, el tema de la llei de la dependència, no, i el senyor Rull deia, no, aquí el gran absent és la política. El gran absent és la política quan vostès porten amb un pressupost prorrogat, quan es redueixen les aportacions a les escoles bressols, quan redueixen les aportacions a les escoles de música, amb la renda mínima... No, és que acabaré amb Molins de Rei. No, és que vostè ho ha col·locat com el gran paradigma. Aquests sí que fan polítiques socials, és el mateix i encara més el que està fent l'Ajuntament de Terrassa. L'increment del pressupost de serveis socials en els últims anys, un 27% més. Això no és una prioritat? El gran absent és la política justament aquí? No. El que passa és que no hem sabut trobar, no, és que no ho han volgut trobar, no ho han llegit bé, o en tot cas queda bé ara amb el debat situar... No queda bé situar-ho ara amb aquest debat. I coincideixo amb vostè amb un gran tema i que ha sortit poc amb aquest debat, el tema àgora. És veritat que hem de redefinir, replantejar, situar noves bases des de les amenaces que jo situava abans i des d'una situació complexa, complicada, etcètera, que no tornarem
a l'estadi d'abans, que no es tornaran a l'estadi d'abans, per tant, hem de situar aquelles bases per construir el municipalisme i el paper que ha de tenir l'actuació local per, justament, moltes vegades, per ser l'element equilibrador que, no, que deixen de fer d'altres administracions. I, per tant, és important, i el paper des de la participació. Vostè s'ha oblidat del tema del Fòrum de Ciutadania, però bueno, jo col·loco amb el mateix nivell tant Àgora com Fòrum de Ciutadania com un aspecte... No, des de la perspectiva de polítiques de cohesió social, des d'aquesta perspectiva, allò que vostè no sap trobar i que és el gran absent de la política... Les polítiques d'immigració han lluit per la seva absència. No és veritat, no és veritat. I vostè estava l'altre dia amb la creació de la xarxa, etc, i s'explicava... El pacte per la ciutadania està acabat. El que necessitem són polítiques d'integració. No, el pacte de ciutadania té un pla de treball bianual a partir del 2014-2015, que és el que s'explicava l'altre dia. Però bueno, aquí es tracta de cremar-ho tot. No, cremar-ho tot no. No, d'apostar en unes polítiques que garanteixin una immigració legal integrada, que és el que venim defensant nosaltres. Però no se n'oblidin mai que els ajuntaments, que durant molt de temps hem criticat i hem dit que són víctimes de les polítiques que fan d'altres administracions, sigui la Generalitat, sigui l'Estat, al final, malauradament, ens acabem convertint amb els boixins, amb els que acaben tancant aquelles tisores que han obert uns altres i per... No, sí, i tenint reforma, elements, i tenint elements per corregir. Veure, i tenint veure, elements per corregir. Ara està... Però aquest és el gran drama. Senyor Turmo, hem compartit... Dispara tot i a dret, el senyor Vega està esbarat. No, estic esbarat, estic molt centrat, no es preocupi vostè, però vostès saben que si hi ha un punt i un element que ha estat d'unitat i unanimitat en les forces polítiques de la ciutat, ha sigut reclamar més capacitat econòmica, més per afrontar polítiques municipals, per proximitat als ciutadans, i perquè creiem que a més a més la proximitat és un element importantíssim de cara a donar resposta. I els municipis són les administracions menys endeutades. A més, i les que tenen menys endeutades i les que tenen un equilibri pressupostari més garantit, molt més que les administracions autonòmiques i que l'administració central. Aleshores, sota aquest prisma, vostès han muntat un projecte de reforma que no va en aquesta direcció, al contrari, va a treure tot allò que vostès, per exemple, criticaven de les diputacions, de aquestes administracions... Garantir finançament, que és el que venim reclamant des de l'administració local, que hi hagi un finançament darrere d'un servei. Això és el que pretén la reforma. Ja la tenim. I tenim tota una sèrie de plans que he seguit. La reforma amb una aparença... En aquests moments la Generalitat deu 21 milions a l'Ajuntament de Terrassa. Això amb la reforma no s'hauria de produir. Amb una aparença de reestructuració administrativa el que es pretén és recentralitzar l'Estat. I eliminar serveis. Un segon element. I això, afortunadament, a Catalunya... Hi ha un procés obert que a vostè li genera una urticària extraordinària, és a dir, les urnes a vostès els incomoden profundament. La democràcia, portem molts anys de democràcia democràtic del dret a decidir. I el problema és que no accepten els resultats, que les si no ens dotem de noves eines d'autogovern, amb l'actual situació no ens en sortirem, no podrem garantir l'estat del benestar ni el progrés econòmic a Catalunya. Per vostès la seva prioritat és trencar Espanya i sortir d'Europa, i per nosaltres la nostra prioritat és lluitar contra la crisi. Catalunya avui no és viable com a autonomia dins Espanya, però és perfectament viable com un estat dins la Unió Europea. I aquesta és una aposta que cada vegada va obtenir una majoria més àmplia de catalans i de catalanes. Vostè sap que si Catalunya hipotèticament fos independent quedaria fora de la Unió Europea, amb totes les terribles conseqüències que tindria econòmiques i socials pel país. Quan parlava del balanç del curs polític, que també ha format una part molt important, un percentatge... A nivell municipal no hauria de formar part dels plens, però bé, els interessos de les tres formacions d'aquí a l'esquerra, que els interessa allunyar el debat municipal. Deixaríem ja davant d'aquesta primera valoració, perquè si no, no tindrem temps d'entrar en el debat que va ser el ple municipal del mes de juny. Terrassa tindrà un fons d'habitatges socials destinats a situacions especials i d'emergència. La idea és principalment ajudar totes aquelles persones que han perdut o que estan a punt de perdre casa seva. Senyor Vega, qui es podria beneficiar d'aquest tipus de mesura? A qui estaria especialment destinada? I com es podrien beneficiar les famílies d'aquest nou fons d'habitatge social? Bé, nosaltres hi ha una realitat que s'ha explicat moltes vegades i és que estem en una contradicció que tenim molts habitatges buits i moltes famílies que estan perdent el seu habitatge i es queden sense cap lloc, sense un sostre per les seves famílies.
L'Ajuntament, dins de les seves possibilitats, què està fent? Doncs està intentant posar, conjuntament, en aquest cas, en entitats també privades, posar totes aquestes, tota una sèrie, un banc d'habitatge, posar-lo a l'abast de totes aquestes famílies que moltes vegades els seus recursos econòmics són molt limitats i, per tant, ha de ser la pròpia administració els que es faci un cop de mà perquè puguin entrar en aquest habitatge. Per això, doncs, si el senyor Pérez coneix el tema perquè ho porta més directament que jo, s'ha fet tota una sèrie de modificació de reglaments, s'ha fet tota una sèrie de negociació també en entitats bancàries i també per això des del nostre propi parc d'habitatge de l'Ajuntament s'està fent una proposta proactiva, jo diria, en aquest sentit, per facilitar que totes aquestes famílies que tenen una situació de molta dificultat, doncs, en la complicitat i en l'ajut de l'administració, puguin tenir allò que pensem que és, en definitiva, l'essència de l'habitatge, que és cobrir la necessitat de les famílies i de les persones. Tot això, doncs, després, que és, diguéssim, la filosofia de tot això, es necessita, doncs, uns reglaments, unes prioritats, unes negociacions, i això és el que jo penso que és el que s'està implementant, i aquí sí que diria la gran majoria d'una certa unanimitat política en aquest sentit. Sí, recordem que la proposta es va aprovar per unanimitat. En aquest cas, la seva formació, senyor Rull, va donar el seu suport a aquesta proposta, tot i matisar que consideren que arriba tard. No, arriba tard, aquí hi ha molta exhibició de musculatura de l'Ajuntament en relació a les entitats financeres, però en canvi el mateix nivell d'exigència no hi és en relació al nostre propi parc d'habitatge. I si és molt contundent, i està bé que sigui així, i està bé que sigui molt contundent amb aquell parc d'habitatges que estan vinculats a entitats financeres i que els tenen en aquests moments totalment ociosos. I per tant s'ha de poder actuar amb molta fermesa en aquest sentit, però de la mateixa manera també s'ha d'actuar amb fermesa en relació al parc d'habitatge de l'Ajuntament de Terrassa, al parc d'habitatge de Somatessa, i aquí no ho estem fent. Nosaltres, tanmateix, encara que arribi tard, donem un suport clar, explícit, cal fixar les normes justament per garantir allò que deia vostè a l'hora de presentar aquesta iniciativa, que és que la gent que s'ha quedat sense habitatge tingui un mecanisme clar, concret, conegut, amb garanties per poder accedir amb el màxim de rapidesa possible a nous habitatges. I el senyor Vega posava el dit a la nafra. És a dir, tenim dèficit d'habitatge per part de determinats sectors socials que per diverses raons doncs, n'han quedat exclosos, però en canvi tenim, diguem-ne, un parc d'habitatge buit a Terrassa que és extraordinari. Recordem que Terrassa és el segon municipi després de Manresa que té més habitatges nous buits de Catalunya. Aquí necessitarem altres instruments. Des del govern de la Generalitat de Catalunya ja s'ha plantejat la possibilitat de crear un nou tribut, un nou impost, una taxa, que gravi justament aquells habitatges que siguin de promotores o que siguin d'entitats financeres que es disposin amb un volum important i que no se sotmetin en el mercat de lloguer. Per tant, aquest és un mecanisme que ha utilitzat França amb èxit. França va utilitzar un mecanisme impositiu d'aquestes característiques i van aconseguir fer aflorar, posar en el mercat de lloguer un volum molt important d'habitatge. Això ens ajudaria molt a poder fer front a una de les necessitats més imperioses, més vitals que tenen els ciutadans, que justament és l'accés a l'habitatge digne i amb unes condicions que siguin raonables d'acord amb els ingressos que avui té una part molt important, massa important de les famílies de Catalunya. Gràcies, senyor Rull. Senyor Turmo. Sí, des del nostre grup municipal i amb la línia de la meva primera intervenció, quan reconeixia o destacava que en l'àmbit de les polítiques socials, tot i que seguim pensant que es poden reforçar i millorar, sí que compartiríem part de l'acció que s'ha estat duent a terme durant aquest mandat municipal. Una de les necessitats i de les problemàtiques és no només l'accés a l'habitatge, de manteniment també de l'habitatge familiar i les situacions que malauradament estan vivint moltes famílies immerses en procediments hipotecaris, amb el risc de pèrdua de l'habitatge. En aquest context, en aquesta situació, des de l'àmbit municipal, quan abans el senyor Vega feia referència a les limitacions en determinats àmbits, doncs hi ha capacitat d'actuar, i en el cas de Terrassa encara molt més, perquè tenim una societat municipal d'habitatge, a la que abans feia referència el senyor Rull, a la situació, delicadíssima situació en què es troba aquesta
aquesta societat i, per tant, hi ha parc municipal d'habitatge, hi ha parc municipal d'habitatge buit i que, evidentment, doncs, des d'aquí s'havia de poder gestionar d'alguna manera aquesta situació. Per tant, en el moment que s'impulsen mesures des de l'equip de govern, en aquest cas pel Fons d'Habitatge Social i també les ajudes socials que s'articulen, doncs tindran el nostre recolzament i no els hauria tampoc de saber greu, com va ser també per part del nostre grup, la crítica, perquè a vegades, doncs, pels motius que abans fèiem referència, doncs, no s'ha actuat quan s'havia d'actuar. L'important és que ara es faci, però també pensem que ha arribat tard. I aquesta va ser una mica la valoració que es va fer des de l'oposició i que va generar com una reacció per part de l'equip de govern que fins i tot resulta sorprenent. És indubtable que arriba tard, perquè si això ja es podia fer fa uns anys, no s'ha fet fins ara. Recordar, i en aquest cas, que va ser un ple que va impulsar, perquè tenen la capacitat pel nombre de regidors, nosaltres no podem fer un ple extraordinari de l'any passat sobre habitatge, i que si ara posessin aquí sobre la taula moltes de les actuacions, mesures que es van acordar que s'impulsarien, doncs no s'han desenvolupat de la manera que nosaltres esperàvem. Per tant, benvingudes aquestes mesures, ha hagut unanimitat, ens tindran al seu costat, però també acceptin la crítica. Ha arribat tard, però l'important és que s'ha fet. És que la seva actuació, bueno, no sé, en el pla de, per exemple, de Somatessa, penso que no es correspon en l'activitat que s'ha fet. Que és un... Nosaltres hem donat alternatives que vostès han ignorat, eh? A veure, amb el tema de Somatessa. Vostès han donat quines alternatives s'han donat. Ho vam plantejar. Mire, nosaltres l'única constància que podem tenir és que les administracions locals històricament han sigut, i sobretot les empreses municipals d'habitatge, i ho saben vostès millor que jo, perquè vostès sí que estan en la gènesis de tot això, doncs s'originen a partir com un instrument de les polítiques d'habitatge. Què diu la gènesis? Ja hi era, la societat d'habitatge? No, ho sí, dic que vostès això... estan en la formació d'aquestes societats d'habitatge que són de principis d'aquest segle. No, però és que hi estem d'acord amb els fills. Decim que... La cosa és que s'ha gestionat malament i que els hem donat alternatives per fer-ho. Doncs de 40 i pico acords que té, vostè ha votat a favor, em sembla que menys un, aquest últim, han votat a favor de tot d'aquestes polítiques. Després, unes polítiques que el que vull dir... Que no pot dir, això no és veritat, que hem votat a favor de les polítiques d'habitatge. El que hem votat a favor és... I en moltes ocasions el nostre vot ha sigut... De les decisions que s'han pres i de les decisions de que en un moment reclamaven vostès i reclamaven... Reclamaven també la societat de construcció d'una política accessible per la majoria de la ciutadania. I aquests instruments foren les societats municipals d'habitatge. I en un moment, en una crisi immobiliària, aquesta societat es generen i es queden atrapades d'alguna manera en un volum de construcció que el que hem fet és posar-ho en el mercat de lloguer. Quan vostès diuen que no estem fent polítiques d'habitatge, l'oficina d'intermediació no és fer política d'habitatge. Que porta molts anys de societat d'habitatge. Senyor Vega, que portem un recorregut ja. Aquestes mesures s'han pres fa poc. I els 1.000 habitatges que estem posant i que estan de lloguer no és fer polítiques d'habitatge. El senyor Pérez encara no ha intervingut en referència a aquest tema, senyor Pérez. No, és que el tema és dens i, a més, és un dels grans drames del país, no? L'atur, i l'atur comporta, malauradament, després la pèrdua de l'habitatge. A mi m'agradaria clarificar dos aspectes. Un, l'arriba tard, i després entrarem amb l'arriba tard, i un altre és com si tot aquest programa ara l'Ajuntament o el govern es despertés a començar a fer polítiques socials d'habitatge. Ja fa anys que es fan polítiques socials d'habitatge. I dona la sensació com si aquí hi hagués un parc públic municipal totalment buit i a l'espera de no sé què. Miri, fa, jo crec que tenien al voltant d'uns 600, actualment, al voltant d'uns 600 habitatges llogats amb criteris socials, que van des dels 40 i pocs euros als 300 i alguna cosa, o sigui, amb una mitjana de 220 i pico euros. Hi ha tot un seguit d'habitatges també, uns 300 i alguna cosa, que van de lloguer amb opció de compra. Anem sumant i aquí arribem gairebé als 1.000 habitatges de titularitat o de patrimoni municipal. Hi ha una part important, una part significativa d'aquest habitatge que va pel tema de l'esponjament del barri de Can Anglada, etcètera, etcètera. Hi ha una oficina local d'habitatge, s'està fent mediació, o sigui que des de fa anys que hi ha hagut un instrument públic, que és la Ciutat Municipal d'Habitatge, que és veritat que ara no ven, i és veritat que gran part del seu parc ho ha passat a lloguer, i és veritat que té una situació financera i econòmica complicada, com tenen la gran majoria de promotores públiques
i privades, algunes han acceptat el seu patrimoni amb dació en pagament les entitats financeres, o sigui, en canvi a les famílies no els hi accepta. I el que fem ara és un pas més, no és el que arriba tard i tal, fent un pas més. Vostè preguntava a l'inici, qui es podrà acollir a això? O sigui, creen conjuntament amb el sector privat, una borsa o un de lloguer social, però per casos d'emergència, per aquelles famílies que d'alguna manera són fruit d'un desnonament, d'una pèrdua de l'habitatge, sigui per una crisi hipotecària, per un sobreendeutament en relació al lloguer, i és aquí on novament fent un esforç i on col·loquem habitatge públic, municipal, i elaborem un reglament per veure des de la transparència, des de l'objectivitat, tècnicament quines serien les famílies que tindrien prioritat en accedir-hi amb aquest habitatge i no unes altres, perquè evidentment no dona per tothom. Però al costat creen una partida d'ajuda econòmica pressupostària per equilibrar entre el preu de mercat que tindria aquest habitatge i el preu que podria pagar aquesta família, crear aquest ajut. Ajuts que d'altres administracions han anat eliminant. I per tant, quan abans es deia no, és que el gran absent és la política, aquí hi ha més recursos amb una situació econòmica molt més complicada municipal que van justament a crear polítiques socials d'habitatge. Benvinguda sigui la taxa, no sé quan, perquè va ocupar molts titulars de diari, no sé en quin nivell de maduració està, però al costat des del propi Ajuntament hem establert i hem obert 700 expedients a entitats financeres justament perquè puguin fer ús de l'ús social que té aquest habitatge i no estigui desocupat i no estigui buit. No? Aquestes són les polítiques. Per tant, arriba tard. Què arriba tard? Arriba tard la sensibilització d'algunes formacions polítiques que en el Congrés de Diputats i de Diputades des de fa anys haguessin tingut d'actuar. Això és el que arriba tard. Arriba tard una llei sobre el arriba tard no reconeixer l'estigament retroactiu. Això és el que arriba tard. Si s'hagués actuat abans, des del 2007, etcètera, probablement el drama no seria tan drama com és ara. Això és el que arriba tard. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies. Estem ja a punt fregant el temps del nostre programa. Hem començat fent una valoració. És l'últim programa de la temporada i, per tant, m'agradaria acabar amb un bon regust de boca. En dues frases, un desig de cara al proper curs polític. Dues frases, senyor Vega. Aquest desig de cara al proper curs polític. Què és el que podria anar millor? Quin és el desig de... Home, jo crec que hi ha una situació econòmica molt difícil i que en la mesura que aconseguim, d'una banda, millorar aquesta situació econòmica i d'una altra banda, jo penso també treballar en l'àmbit de la justícia social, que també em sembla un aspecte molt important. Vull dir, posar d'alguna manera que millori l'economia, però que sigui una economia al servei de les persones i de les seves necessitats. Penso que aquest seria el gran repte i per lo que hauríem de treballar tots plegats. Gràcies, sí. Senyor Vega, senyor Rull, molt ràpidament. Dos desitjos, evidentment. Primer, poder sortir de la crisi econòmica, però per ajudar a fer-ho amb més rapidesa necessitem nous instruments. L'any 2014 serà un any, si volem, molt important per als catalans. Pot ser l'any, si volem, de la llibertat d'aquest poble. Moltíssimes gràcies, senyor Rull, senyor Turmo. Sortir de la crisi, indubtablement, seria el desig i, per tant, en aquests moments, doncs, continuar amb la recuperació econòmica i amb les reformes doncs, que des del govern del Partit Popular s'estan duent a terme per afavorir aquesta recuperació econòmica, que s'ha de traduir en activitat econòmica, en generació de creació de llocs de treball i, per tant, de reducció de l'atur i, en definitiva, amb millors polítiques, amb més recursos per destinar i millors polítiques socials. Per tant, l'objectiu principal d'aquests moments és sortir de la crisi i aquest és el desig, sortir de la crisi. Gràcies, senyor Dulmo. Senyor Pérez. Jo em sumo a tot el que has dit dels meus companys, però de veritat, de debò. No, ho dic perquè tenen la responsabilitat i els instruments per fer-ho. Més recursos. Miri, amb el pressupost del 2014 que el govern del Partit Popular aboqui i no elimini amb la llei de la dependència o amb altres aspecte amb el tema de les pensions. Més recursos, miri, comencin a pagar els ajuntaments. Per dir alguna cosa, 25 milions d'euros a l'Ajuntament de Terrassa. Jo he dit estat propi, dret a decidir. Però mentrestant han d'haver-hi polítiques socials i polítiques per abordar. Moltíssimes gràcies de nou als quatre. No tenim temps per més. Fins aquí aquest últim debat obert de la temporada. Un cop més, agrair la presència de la nostra taula de convidats i a vostès també molt agraïts per la seva atenció. Recordin, això sí, que ens retrobarem amb el debat obert després de l'estiu.